per a què? O sigui, quina necessitat tenen Ton Soler de preocupar-se per totes aquestes coses quan podria estar tranquil·lament en el seu jardí cuidant plantes o podria estar llegint un llibre? A veure, jo som pare i avi. Aleshores, les notícies, la ciència ens està dient que el planeta s'està escalfant ràpidament. Vale? Llavors, quina opció tinc davant d'aquesta realitat que afectarà greument a les generacions futures? Bueno, podria ser, evidentment, me podria tancar dins de casa meva, intentar dedicar-me a cultivar un jardí, però a la vegada hi ha aquesta preocupació global de que el planeta s'està escalfant ràpidament i això pot tenir repercussions molt greus. Aleshores, puc deixar que hi hagi altra gent que facin aquesta feina. I realment hi ha molta gent preocupada. I tots els països del món es van posar d'acord en que hi havia que fer un canvi important de la manera de funcionar amb combustibles fòssils, correcte? Bé, podria deixar que els altres ho fessin, però també és veritat que a nivell local tots podem fer coses, correcte? Aleshores, quines coses podem fer? Bueno, llavors és aquí que jo necessito participar, perquè si jo no participo, si jo no me poso amb acció, llavors davant de la televisió més aviat tinc tendència a deprimir-me, de veure com a través de les notícies tots són desastres i tots són calamitats, no? Aleshores, si me poso amb acció, això m'ajuda a estar més actiu, més, fins i tot jo diria optimisme, perquè l'optimisme sorgeix a partir de l'acció. A partir de que tu estàs fent coses per canviar, aleshores, per canviar el teu entorn, llavors això t'ajuda a estar més bé anímicament i no sentir-te pessimista i fatalista. Bé, la cosa és que aquest seria una miqueta el motiu de per què sento que haig de fer coses. Cantriai patrocina este programa. Calle Ruiz y Pablo 41, Diana.